jo el que vull presentar és una experiència que tenim nosaltres amb persones que pateixen malaltia mental greu. Jo he aprofitat per fer aquest treball i una comunicació que havíem de presentar. Però bueno, em sembla molt important perquè en aquesta taula hem estat parlant d'inclusió, no? I precisament una de les nostres tasques és la inclusió social. Això hem parlat del pas del centre de dia, que és el servei rehabilitador de la comunitat, o com les noves tecnologies ens han influït per al treball que estem fent. Dir que és una activitat que presento jo com coordinador, però que és la Rosa, en realitat, que és qui l'està portant, que ha fet tota la feina, que ha tingut molt de pes, que avui no ha pogut estar aquí. Però una mica m'agradaria parlar del col·lectiu. Nosaltres treballem amb persones amb malaltia mental greu. Són persones que pateixen aïllament, tenen dificultats cognitives, relacionals i emotives. Tot això comporta que tinguin una baixa autoestima i una desconfiança en les pròpies capacitats. Nosaltres, des del servei, fem la intervenció sobre la persona, sobre aquestes dificultats, i també intentem intervenir doncs, una mica també sobre la societat, que pugui tenir una visió diferent de les persones amb malaltia mental. El fet que puguem estar aquí en aquesta xerrada, que se'ns hagi convidat, i és un element molt important, de la mateixa manera que l'eina del blog també ens serveix per una altra visió de les persones amb malaltia mental al ciberespai. Nosaltres vam començar amb una revista de centres de dia que ens repartíem als centres de dia l'any 35. Amb tota una sèrie d'objectius, etcètera, etcètera, però el més important és que els usuaris participaven de tot el muntatge de la revista. Tant en els temes que sortien a la revista, en la redacció, en els dibuixos, en la portada, en l'enviament, etcètera, etcètera. Vam començar amb una màquina d'escriure i fins a la revista número 10, si estem parlant de l'any 2005, no vam introduir l'ús de l'ordinador. Va ser un pas important, perquè ara sí que els usuaris que ens arriben, doncs, quan són joves, ja han après a utilitzar un ordinador, però estan parlant de persones que a la seva vida n'havien vist un, i nosaltres en teníem un al centre de dia. Això ens va obligar a moure'ns molt, eh? Les revistes 12 i 13 van fer servir l'ús únic de l'ordinador, i l'última edició, la número 14, és el blog virtual, que es pot consultar per internet, però també hem agafat molts dels articles i els hem publicat en format paper que seguim enviant en altres serveis. Bé, ja he dit jo, no?, que el 2005 vam començar aquí a treballar amb la informàtica. Vam tenir molta sort, De fet, vam començar nosaltres, anem al Pedrestre, vam connectar amb el telecentre, vam començar a tenir algun curs que ens van facilitar. I bueno, vam veure que hi havia una necessitat d'aprendre les tecnologies, entrar en la informàtica. Com només teníem un ordinador, les pràctiques les havíem de realitzar a la biblioteca d'aquí al costat, el qual també ha sigut una sort, el fet de disposar d'aquest equipament. A partir dels cursos d'informàtica vam tenir un curs de blogs pels usuaris i el propi grup de revista decideix que aquest format sigui virtual. Quins objectius presenta aquesta activitat? Per una banda, potenciar l'autonomia, com he comentat abans, no? Treballar les relacions entre les persones, sortir de l'aïllament i facilitar la integració social i comunitària. Tenir continuïtat, obrir l'espai d'opinió a la comunitat, fomentar la responsabilitat. La utilització d'espais comunitaris és molt important, perquè no ens quedem al propi centre de dia, sinó que fem que aquest col·lectiu es visualitzi i aparegui en altres espais. I sobretot l'últim, que és mostrar socialment una visió diferent de les capacitats que poden tenir les persones afectades per la malaltia mental. El blog setmanalment es va revisant. En aquests moments ja no només es revista a la pròpia activitat, sinó que tenim molts usuaris que des de casa seva van participant i van fent entrades. El treball és això, no? Un treball doncs, de manera com molt democràtica, es posa en comú, s'escull el tema, s'organitza el tema, ens anem a la biblioteca, entra al blog, però això en un moment determinat va obligar a l'adquisició de noves eines informàtiques. Van començar amb el blog, vull dir, com molt senzillet, començant a escriure, però després donen compte, ostres, tu, i si l'afegim fotografies, i si l'afegim el link, i si fem un retall de no sé qui, i si l'afegim... Tot això ens ha ajudat molt a que aquest blog virtual cada cop sigui més obert i ens ha ajudat molt a estimular. Així he dit de conclusió, el que hem anat comentant, la presència a la comunitat virtual, el fet de que hi ha conceptes que els poden visualitzar, el fet de que l'eina blog tingui el feedback immediat, és a dir, la persona escriu, pot penjar una fotografia, pot fer un enllaç. A partir d'aquest moment, un l'agafa, mira, veu com queda, retoca, no retoca, que d'altra manera, quan el que havíem de fer era editar la revista en paper, l'havíem de passar a màquina, l'havíem de composar, l'havíem de no sé què, i el resultat el veiem cap d'un any. Els usuaris es mostren molt satisfets d'aquesta activitat,
I el que hem anat veient, que a més amb aquesta lleidatesa i amb aquesta satisfacció, els articles cada cop són més elaborats, fins al punt que en aquests moments hi ha persones que han creat blogs propis. Estic parlant de persones de blogs propis que tenen més de 40 anys. El fet de participar aquí els ha generat noves inquietuds, surten del seu aïllament, però a més ha hagut d'afrontar-se a les seves pors. I les pors d'afrontar-se a coses noves. Hem anat potenciant el pensament abstracte, persones que tenen dificultats cognitives, començar a pensar en abstracte, començar a planificar, començar a pensar. Què és això del ciberespai? On està penjat? Jo abans teníem la revista tothom la veu, però el ciberespai? I això, i on està, i d'on parteix? Bueno, ja et fa passar a un altre nivell. Ens hem hagut de preocupar per qüestions ètiques. A veure, pensem que a ningú li agrada que a la gent de fora li digui mira, aquest és un malalt mental, aquesta és una persona que té un problema de salut mental. Nosaltres, com bloc del servei, i ells mateixos vam haver de plantejar, voleu signar o no voleu signar els articles? Voleu que apareguin nom i cognoms o no voleu que apareguin els noms i cognoms? Voleu fer servir un nick o no voleu fer servir un nick? Podem penjar fotografies de tercer? Podem penjar fotografies que jo faig amb un company? O no? Tot això realment ens va portar a haver de fer una consulta al comitè d'ètica. De veure tot això com ho manegàvem, no? I de fet, una de les conclusions és que les persones que volien que apareguessin les seves fotografies s'havien de signar conforme volien que apareguessin. Però a més, clar, a conforme anaven introduint-se, conforme tenien més necessitat de fer més coses, els ho gaudien i eren més útils, van haver d'anar buscant noves eines davant de les limitacions amb les quals es trobaven. De fet, pensem que és una feina que no ha acabat aquí ara, sinó que és una feina i que li hem de donar perspectiva de futur, en tot el tema d'hàbits de treball, per centre d'interessos, per part dels usuaris. De fet, el blog en aquests moments doncs, bueno, és un que té una miqueta la idea i tal, però creiem que l'hem d'anar organitzant una miqueta per centres d'interessos, amb una visió més pedagògica. L'hem anat integrant amb d'altres activitats que tenim al servei, l'activitat informàtica, l'activitat de taller creatiu, amb tota la via expressiva que comporta això. En l'espai d'assemblea on participen tots els usuaris també podem anar decidint i també podem anar proposant temes, amb la biblioteca, i no ho tinc afegit aquí, també en dos grups que en aquests moments s'han creat, que és un grup d'integració social a través de l'art, que és un grup que s'ha creat i que estem intentant moure tot un tema doncs, de l'expressió artística i intentar fer tota una sèrie d'exposicions, i també un grup que en diem de lluita contra l'estigma, que és que els propis usuaris comencen a organitzar-se per aquell moment en què senten que hi ha situacions estigmatitzants, que hi ha situacions de rebuig, que hi ha situacions d'exclusió, i ja no haguem de ser els professionals o familiars, sinó que ells mateixos tinguin les pròpies eines per enfrontar-se davant del rebuig social que puguin patir. L'eina del blog és una eina que hem d'anar lligant tot això, ens ha obligat a obrir-nos a altres serveis, com he comentat anteriorment, i també a nivell molt individual la potenciació de blogs propis com a eina d'expressió i comunicació. La veritat és que les persones estan molt contentes i en algunes persones hem vist realment millores terapèutiques i passos molt importants a partir d'haver fet servir aquesta eina. La malaltia mental està molt caracteritzada per la passivitat, perquè els altres siguin els... per deixar una mica que els altres ocupin el propi espai, i el fet de que el blog sigui una eina dinàmica, viva i en constant moviment, fa que aquestes persones s'adaptin molt més a la societat, en el món que ens toca viure. I finalment agrair al telecentre.tic de Sant Feliu de Llobregat, a la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, perquè és que si no, no podríem haver tirat endavant aquest treball. Donar-vos moltes gràcies.